esta semana en general es muy intensa porque desde los primeros días empiezas con ideas, conceptos, palabras y cómo en una semana con todos tus compañeros, todos los cursos, pues vas desarrollando hasta pues, un banco o grandes plataformas. It was very intense to get this build from the small scales to the one-to-one scale. It was really intense, but it has always been like that. There hasn't been any year that it wasn't been like working every time, every hour, till 9 o'clock or even 10 p.m. But we also had fun. That it was very interactive and it was really fun that you could actually build the spaces on a scale of 1-to-1. And there was a lot of teamwork, and also I think that it was nice that it was like graphical representation but still like construction. El fet de que des de l'Escola de l'Arquitectura de la UIC us hagueu interessat pel que seria el món de la dependència, el món de la gent gran i com fer aquests espais més accessibles i més adaptats a diferents necessitats, doncs d'alguna manera corrobora el paper que té l'arquitectura i que teniu els arquitectes per tal de que sou actors que realment podeu millorar el benestar emocional i la salut de tota la població. És sabut que a la nostra escola d'arquitectura tenim unes assignatures d'aquest àmbit que són troncals i hi ha com aquesta sensibilitat dels nostres estudiants que estan com molt acostumats, els ha semblat com molt normal que fos part del tema del taller. Plantejar objectes o idees o estratègies per colonitzar l'espai públic des de la inclusivitat i l'accessibilitat, precisament la que tinc aquí al darrere, que reutilitzava un element de l'espai públic que s'està fent permanent i que d'aquesta obsolescència programada pogués ser una cosa reutilitzable en el futur. Como está tan reducido en cuanto al tiempo, te ayuda a ir directamente al objetivo, ¿no? Entonces te centras en el tema y es corre, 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 que tenemos que sacarlo y entonces vas directamente al objetivo. O sigui, has de pensar molt ràpid, no has de tenir por a equivocar-te, perquè no tens temps ni de pensar si t'has equivocat. O sigui, també els professors, s'ha de dir, i aquesta és la clau per mi del taller vertical, que vinguin bons professors motivats ells i que motivin els estudiants, perquè l'energia la tenen els estudiants, la creativitat la tenen, només que els estimulis et sorprenen amb el resultat. I jo crec que implementant bé aquesta metodologia s'obté, com hem vist tots, uns bons resultats. El nivell dels alumnes ha estat altíssim, és a dir, totes les 4 propostes realment m'han impressionat, és a dir, des de diferents perspectives i amb diferents abordatges, com realment es fa una reflexió en profunditat a partir d'un tema que es va proposar al inicio del taller. Ha habido dos vías muy claras, unas de objeto y otras de malla, otras de conceptualización. Hemos preferido premiar la conceptualización. Es el que se ha preocupado más por esta inclusión, haciendo elementos con distintos materiales, distintas alturas y distintas composiciones. The idea came up to make it a module so it could be playful, but we didn't want to make a regular shape. These modules are made of, some of them are movable, some of them are fixed. So in order to achieve whatever you can, like for example right now I'm on a bench, we try to make it easier in a way so people could actually use it and make it accessible. Les propostes m'han semblat fresques, que jo crec que és el que ens aporta l'acadèmia. No coneixia què era el taller vertical i me'n vaig content de veure que es fan coses amb interès i amb actualitat i sobre la nostra ciutat. And having it here in the university, we can also share our work to the rest of the degrees. El aprendizaje, incluso ya yo que soy de quinto hacia los pequeños, es súper interesante esta mezcla, el cómo nos aportan los nuevos y cómo aportamos los otros. Y hemos aprendido un montón.